Col·leccionar és quelcom innat en nosaltres. En l'exposició Déus, Mags i Savis, les col·leccions privades dels artistes, destaca en particular l'afany col·leccionista d'algun dels artistes més rellevants de les últimes dècades i les cultures i referents que els han servit d'inspiració i estímul creatiu. Agafem els artistes i quasi els disseccionem, no?, per trobar aquests extractes més amagats que tenen a les seves obres i també perquè forma part de la intimitat, no?, dels estudis i de les cases dels artistes. I vam pensar que era un homenatge bonic. Partint de les obres de Rosa Amorós, Miquel Barceló, George Baselitz, Luis Feito, Joan Hernández Pijuan, Manolo Millares, Joan Miró, Susana Solano, Hiroshi Sugimoto i Antoni Tàpies, l'exposició proposa seguir un recorregut a través dels objectes que aquests artistes han anat reunint a casa, a l'estudi o al taller al llarg dels anys. També és molt interessant la manera com estan disposats aquests objectes, no? Al costat de què, no? Aquestes relacions de veïnatge. Distanciant-se de la perspectiva europea, l'exposició s'atura especialment en les col·leccions d'art de tradició oriental, africana o americana, oferint com a contrapunt la mirada de l'artista en l'altre i la de l'altre en si mateix. Més enllà, diguéssim, del que és obvi, i trobar aquestes relacions, ens semblava, doncs, que també poden haver altres itineraris que el visitant pot fer, i un d'ells és aquesta, no? Veure el segle XX, diguéssim, els artistes se n'adonen, doncs, que han arribat amb un cul de sac i que necessiten nous estímuls, necessiten altres elements que els provoquin i que els hi facin créixer en el desenvolupament del seu art, no? Aquesta exposició és una invitació a descobrir les col·leccions privades de 10 destacats artistes de la col·lecció d'art contemporani de la Fundació La Caixa i a conèixer com aquestes col·leccions estan íntimament relacionades amb la seva pròpia manera d'entendre la creació i la vida.